Soy Josep Ruach, abogado, colegiado ICAP 21814. En este canal de YouTube quiero compartir contigo mi experiencia para que de algún modo te sea útil en la vida. También espero aprender de tus comentarios. Te invito a que te unas a mí en la búsqueda de la verdad, aunque sea subjetiva, cada semana en Ruach Legal TV. Hola, us presento una nova sèrie, la compartirem amb la Bea Casanovas, és una sèrie en català. Espero que tothom pugui comprendre que soc català i al final parlem en català, parlem en castellà, ens expressem de qualsevol altra manera i que ningú s'ofengui perquè faci una sèrie en català, igual que ningú s'ofèn perquè faci una sèrie en castellà. Parlarem d'empresaris, parlarem de lideratge i tenim per fer-ho a la Bea Casanovas. És advocada, és experta en relacions humanes, és experta en departaments de recursos humans i al cap i a la fi experta en lideratge i tècniques de gestal i ella mateixa us ho pot explicar. Bueno, jo soc la Bea Casanovas, com ha dit ell, soc advocada, he treballat com a advocada durant uns anys, però després vaig redirigir la meva carrera professional cap al món de l'empresa. I he estat treballant en el sector privat com a directora de recursos humans i també en aquests moments estic treballant en el sector públic com a tècnica de recursos humans en una administració local. Bé, també, a més, compagino aquesta feina amb la de terapeuta gestal, soc coach i aplico qualsevol tècnica de PNL, de programació neurolingüística, i alhora també soc mediadora. Llavors faig formacions, dono formacions, tinc clients a nivell individual, molts d'ells són empresaris, empresaris que venen amb les seves situacions de dificultat que s'han trobat a l'empresa per qualsevol motiu, i els tractem, els acompanyo en el seu procés. Sí, aquest procés al que et refereixes, Bea, perquè nosaltres volem dirigir això sobretot als empresaris. No en un sentit legal d'explicar als empresaris, escolta, m'has de fer això, la llei és aquesta, la llei és l'altra. El sentit és que tots els empresaris, al cap i a la fi, tenen moments en els quals estan a dalt de tot, tenen moments en els quals estan a dalt de baix de tot, i tant a dalt com a baix poden haver-hi moments de dificultats, moments de depressió, sobretot quan arriben a baix i quan fracassen. I el que voldríem és, sense necessitat d'identificar ningú, que compartissis la teva experiència perquè fos útil a tots els empresaris que igual han de preveure que no tot és per sempre i les coses no duren per sempre, això ho sabem tots. És l'evolució, és la vida i quan estàs a dalt també pots estar a baix i no hi ha tanta diferència, encara que hi hagi molta distància entre una cosa i l'altra. I el que m'interessa explicar i que ells coneguin és quins són els sentiments que tenen i com se'ls ajuda, perquè l'ajuda personal, emocional és molt important, no? Sí, l'ajuda és molt important. Més que l'ajuda, a mi m'agrada parlar d'acompanyament, perquè en realitat, com a terapeuta gestal i com a coach, nosaltres creiem que a una persona no se l'ajuda. Quan una persona ajuda amb una altra és que està en una posició de poder respecte a l'altra. Nosaltres el que fem és acompanyar-lo en aquest procés de creixement personal. Per què? Perquè l'empresari, en definitiva, s'identifica amb l'empresa. Allà, quan ha creat l'empresa, hi ha posat tota una sèrie d'expectatives. Sí, és el seu nen. Exacte, és el seu nen. Hi ha posat tota la seva emoció, hi ha posat tota la seva energia, totes les seves ganes, tota la seva expectativa. Quan això funciona, què li passa? Que la seva autoestima creix, sí? Però quan la cosa no funciona, els seus objectius no s'estan acomplint en la mesura en què ell havia dissenyat, doncs aleshores la sensació de fracàs en ell comença a fluir, comença a aparèixer. I aleshores una cosa a vegades porta a l'altra. Apareix una sensació de malestar, de fracàs, que moltes vegades no se sap identificar corporalment ni emocionalment. Tu creus que se n'adona sempre del moment en què comença a fer passes enrere, del moment en què està arribant a un zènit, a un fracàs? Perquè jo crec que no, jo crec que moltes vegades continua i pensa no passa res, ho superarem, i és capaç de tenir aquesta analítica? Mira, has dit una cosa molt interessant. Jo penso que les ganes i l'entusiasme per tirar aquell projecte endavant fa que moltes vegades s'autoenganyi i no vulgui reconèixer allò que li està passant. Pensi, una miqueta més, segur que d'això ens en sortirem, o senzillament no veu que allà hi ha una situació de dificultat
que s'ha de posar alguna cosa més per tirar-la endavant, i s'autoenganya. Mira, puc explicar-te un exemple. Sí, explica-me'l perquè crec que serà molt interessant. Va venir una vegada en el despatx dues clientes, va venir una clienta i després va venir l'altra amb el temps, perquè vam treballar conjuntament, perquè van crear una empresa, sí? Una venia del món de, els hi direm la Paula i la Berta, sí? Els hi direm la Paula i la Berta, sí? Per guardar el tema de l'anonimat. La Berta era una persona que a casa seva tenien un restaurant i no els hi va anar bé en l'època de crisi i se'ls hi va ensorrar. La Paula no, tenia una editorial i el seu pare, però ella mai havia treballat, total, que no tenia res a veure amb aquest món. Però les dues eren massatgistes, i van decidir muntar un negoci en el qual, per una banda, feien massatges i per l'altra era un bar. Era com que la porta d'entrada en el local era un bar, per després, a la part del darrere, fer-hi massatges. Les dues s'hi entenien, perquè les dues s'havien format com a massatgistes, també eren terapeutes i feien temes un negoci una mica estrany. Què va passar? Que n'hi havia una, la Berta, que tenia la idea, tenia l'enfoc de voler dur aquest negoci, donar-li més prioritat en el tema del bar que en el tema dels massatges. I l'altra, la Paula, tenia més interès en fer el tema dels massatges. Elles no van fer cap mena de procés de coaching, ni es van posar d'acord, ni van tenir molt clar quines eren les seves ambicions. Senzillament eren dues companyes que s'havien conegut durant la formació, que s'entenien molt bé a nivell d'amistat i que van començar aquest projecte amb tota la il·lusió del món. Però què va passar? Que van ubicar el centre en un lloc molt ideal per fer-hi massatges, perquè era un lloc més o menys discretet, en el que no hi passava massa gent, i per tant si algú s'hi anava a fer un massatge ho guardava amb certa intimitat, i en canvi la part del bar, el fet de no estar en un lloc transitat, no va funcionar. Com que es va donar molta prioritat al tema del bar i això venia arrel de que la Berta volia que això funcionés a tota costa, perquè era com reproduir la idea del bar del pare, va fer molt d'èmfasi aquí i al final va aconseguir muntar un bar bastant més gran que la sala de massatges, però amb un carrer que era més apte per als massatges que pel bar. M'explico? Sí. Què va passar? Que no van tenir els ingressos que esperaven perquè el bar no funcionava i és el que esperaven que els hi funcionés i al final se'n va anar a Norris. Clar, ara no me'n recordo que m'ho preguntaves, això. No, em posaves un exemple tu sobre... Estàvem parlant de quin és el sentiment de fracàs, l'estat emocional, de quan estàs a dalt i estàs a baix. Això. Tenia la Paula, que és la que va venir a teràpia o al procés de coaching, tenia la sensació que ella havia fracassat. Va veure, fruit del procés, que en realitat el que havien fet és que no s'havien comunicat lo suficient, ni tenien clara quina era la missió de cada una, i no l'havien posat en comú, de manera que, en el fons, cadascú de les dues va muntar un negoci conjunt, però cadascú anava al seu aire. I clar, no va funcionar. Però en realitat la sensació de fracàs no era més que la sensació de dir jo al bar del meu pare no he aconseguit tornar-lo a muntar. Perquè moltes vegades el que fem és projectar les nostres pròpies pors o els nostres propis anhels de voler una cosa que no ha funcionat en el passat, no assumir-ho, no tenir-ho ben assumit i voler-ho reproduir i tornar a reproduir probablement els mateixos errors o tornar a insistir sense que tingui massa lògica. Exacte, i no ho van treballar-ho prou bé des del meu punt de vista. I això un cop ho vam veure, vam poder treballar les dues, vam poder-ho veure. Això em porta a una qüestió que per mi és important i jo crec que per tots els empresaris que vulguin buscar una sortida, un apoyo, perquè hi ha sempre entenc una sensació de soledat quan un té un projecte i vol tirar el projecte endavant, encara que més o menys tothom l'animi, al final ets tu que tens que posar tota la carn, ets tu que tens que animar-te, ets tu que tens que motivar-te, ets tu que et tens que llevar tots els dematins i quan t'han dit que no i no ha anat bé, seguir endavant. I és molt important quan has de veure qui m'ajuda, quin és el soci que tinc, escollir el soci, saber escollir el soci.
I que pot ser, a veure, molts tipus de socis, un soci capitalista, un soci treballador, un soci que estigui al teu costat, perquè jo crec que moltes vegades el que passa és que no esculls un soci per al teu negoci, esculls un amic que et portes bé i que et pot acompanyar en el procés de muntar una empresa i d'animar-te, no? Diu, això passa, no? Això passa molt sovint, perquè confonem el que nosaltres som amb el nostre lideratge com a empresaris. I que ens creiem que la nostra vida personal la podem portar gairebé d'una manera literal en el món de l'empresa i no ho calibrem lo suficient. I a vegades aquell amic que és tan amic en el món de les relacions personals, doncs potser el que tu necessites és algú que aporti el capital i potser una part administrativa, però la part més comercial potser la vols fer tu, per exemple. I resulta que l'altre vol fer la part comercial i allà comença a haver-hi una lluita de poder, no? Perquè no està prou parlat això, en definitiva. Jo per això sempre recomano que d'entrada les coses, si no es vol fer un procés de coaching, doncs no es fa un procés de coaching, vull dir, no tothom està obligat a fer coaching, no? Jo perquè ja estic ficada en aquest món i en parlo, però sí que com a mínim tenir clar què és el que jo vull, què és el que realment és important per mi, quins són els meus valors, no? Què dels meus valors estic posant jo en aquest projecte i quina és la meva expectativa. I després casar-los amb l'expectativa de l'altre, també. I també entendre quins són els seus valors i la seva... i què sap fer, també. En coaching definim una persona des de 3 llocs. Diem que jo sóc allò que valoro, jo sóc allò que sé fer i també sóc allò que estic buscant millorar. Per tant, en definitiva, quan un crea una empresa, no està més que posant-se amb ell allà. I estàs buscant millorar. I estàs buscant millorar, exacte. Sobretot la teva posició. Exacte, però des de qui ets. I tu ets allò que valores, els teus valors, i allò que saps fer. I s'hi val tot, jo sé fer una molt bona truita de patata, però jo també sóc una persona que tinc habilitats comunicatives, i potser la part comercial funcionarà. Però clar, s'ha d'entendre que l'altre, si és un soci teu, s'ha de veure en quina mesura, en quin tipus de soci és. Si és un soci capitalista i que només li has de reportar com va, de tant en tant, bé... I en la teva experiència, per nosaltres al despatx, quan ens enfrontem primer en processos de concurs, en processos de quiebra, i li hem d'explicar a l'empresari: mira, jo crec que el millor que pots fer és concursar amb la situació que estàs. Ja veurem què passa, perquè són processos llargs, són complexes, no sabem mai... És molt dolorós. A on arribes, però, clar, de moment hi ha una negativa. Jo he arribat a tenir algun client que l'he perdut per recomanar-li fer un concurs, no? I el que em deia aquest client és: tu el que vols és que jo faci un concurs, tu el que vols és que jo posi a la quiebra i que ho deixi tot, i no, jo vull lluitar i vull lluitar fins al final. Dic, doncs jo no et puc ajudar a lluitar fins al final, perquè no crec que tingui sentit que lluitis fins al final. I aquesta és una posició amb la qual entenc que a l'empresari li costa assumir-la, no? I és una conversa que no és la primera vegada que m'ha passat, perquè hi ha un estigma. I aquest estigma, a part de ser real legalment, també és mental. Primer perquè hi és emocional, no només mental, que també, que ho dius molt bé, sinó que és emocional. T'agafes a l'emoció de que l'empresa ets tu. I tu ets l'empresa o formes part de l'empresa, en el sentit que te la sents teva, tan teva que gairebé la teva identitat... S'identifica amb l'empresa. Exacte. L'empresa i tu sou un. I aleshores deixar anar, deixar perdre allò, és dolorós. No és un tema mental només de dir, bueno, doncs mira, perdré això, perdré aquest capital, o perdrem llocs de treball, amb la qual vol dir que hi ha gent... Sí, que sap greu, sí. Clar que sap greu, sinó que a més és un tema emocional, és com perdre una mica una part de mi, de la meva identitat. La pregunta és, qui sóc jo si deixo anar això i s'acaba? I ahir venia a treballar, jo era el senyor tal o la senyora tal que tenia aquesta empresa, i demà és com que la meva identitat ha marxat. És una creença, això és una falsa creença, però és una creença. I és una creença que realment es té. Jo ho he viscut, això també. I amb una mica d'ajuda, amb una mica de coaching, amb una mica de teràpia, al final el que aconsegueixes és que l'empresari torni a reconèixer
com a persona per poder tornar a ser empresari i poder tornar a començar? Sí, perquè el que aconsegueixes és dissociar aquesta identitat. Arriba un moment que, quan diem dissociar, vull dir que el client, l'empresari, acaba entenent que una cosa és l'empresa i és fruit d'un projecte que certament hi ha posat allà tota la seva energia, tota la seva il·lusió, tota la seva sabidoria, tots els seus coneixements, les seves habilitats, però que no deixa de ser un projecte i que els projectes, com tot en la vida, neixen, creixen i desapareixen i potser aquell era el moment per desaparèixer. La qüestió és intentar-ho fer el millor possible dintre de les circumstàncies. L'empresari ha tingut el coratge de fer-ho i aleshores això li ha de donar prou il·lusió com per pensar que ell no és l'empresa, que l'empresa ja ha estat i que ell recupera la seva identitat i que a partir d'aquí pot tornar a crear una altra nova empresa, perquè al cap i a la fi tot allò que ell ha posat de si mateix en aquella empresa que hi ha estat són les seves habilitats, són els seus coneixements, és el seu background, és allò que ell després pot tornar a traslladar i tornar a posar. Si ha sigut capaç de fer-ho una vegada, és capaç de tornar-ho a fer moltes altres vegades en contextos completament diferents. Estic d'acord, però jo també et parlo ara una mica des de la meva experiència personal, d'algun client que he tingut, que has tingut que afrontar un procés complicat, un procés d'ERE, un procés ERE vol dir un expedient de regulació i de fer fora, en aquest cas eren gairebé la meitat de la plantilla. I jo recordo el dia que ens vam reunir, vam dir hem de fer aquest procés d'ERE i al final els números i les coses tal com estan estudiades quadren i surten. Diu, has d'escollir entre els 140 treballadors que tens, n'has d'escollir 51. Ah, sí. Diu, perquè 51 són els que poden estar. I es va enfonsar, no podia escollir-ne 51. I això és un tema que al final, sí, entre el director que tenia, el director de personal, etc., tots es van assentar, van fer un esforç molt gran per escollir-ne 51, un esforç intentant inclús valorar les circumstàncies no només laborals de cada una de les persones, sinó també la seva situació familiar, que la coneixien més bé perquè tenien més bé que l'empresari. L'empresari va ser incapaç. I tot i així, va ser un ERE totalment legal, tothom va cobrar fins a l'última passeta del que hi havia, tot i així era el dimoni. Era el dimoni perquè s'havia carregat l'empresa. I jo me'n recordo el dia que llegíem la llista dels 51 que salvaven, vam llegir la llista dels que marxaven. I tota la seva resposta era vosaltres us és igual perquè esteu molt acostumats a fer això. I jo ens deia, no, un no s'acostuma a fer això, un té l'hàbit de fer això, però jo no penso que estic fent això per fer-ne fora 100, sinó per salvar-ne 50. És una altra visió. Aquest és el punt de vista de visió que des del meu saber fer i des del meu voler fer és el que intentem que passi. Però a l'empresari arriba un moment en el qual es sent també com demonitzat. I dic, no puc viure més en aquest lloc perquè en aquest lloc estic retratat. I això com ho salves? A l'hora de fer l'expedient, jo recomano sempre que aquesta sensació de soc el dolent de la pel·lícula es veu incrementada quan ho has de fer sol. Per tant, recomano que es faci en equip, que se senti acompanyat al màxim possible. D'alguna manera és com repartir, entre cometes, la sensació de culpa, que no és culpa. Al final el que firma és ell, no? Sí, però no és el mateix quan el procés s'ha gestat un sol, i ha sigut un sol el que ha fet la llista, que quan s'ha fet de comú acord entre altra gent que ha pensat i que han pogut com a mínim conversar-ho, això. O han pogut conversar i alhora, quan un conversa amb un altre, li està explicant també com se sent. I quan un explica amb un altre com se sent, i ara ja et parlo potser una miqueta més a nivell terapèutic, descarrega una miqueta també aquesta, no responsabilitat, però aquesta sensació de culpabilitat, que no és real, però que ell la sent com a real. Això per començar. I després, a veure, jo he vist casos de tot. He vist casos que hi ha gent que no pot sostenir el fet de viure allà, perquè era, per exemple, una població molt petita, i diu, jo marxo perquè veure cada dia l'empresa destrossada, derruïda, i que ja no hi ha ningú, i allà era un lloc on hi havia ànimes, hi havia persones, era gairebé un poble sense campanar, i veure això fa mal, doncs allunyar-se'n és una solució terapèutica per un mateix.
i la persona pot començar de nou. I també he vist gent que han agafat i han dit, mira, doncs jo haig de passar cada dia perquè la feina que jo ara he trobat aquí, al costat d'aquesta empresa, la feina que jo he trobat, doncs de casualitat haig de passar cada dia per davant i no canviaré de poble per les meves circumstàncies personals i no passa res. Tu creus que entenen la satisfacció que pot donar, per exemple, haver tingut una empresa durant 10 anys, haver tingut 10, 15, és igual, el número de treballadors que tinguin, estat satisfet perquè has fet una aportació, almenys durant 10 anys, a aquesta sostenibilitat, a generar llocs de treball, a generar riquesa durant una temporada que és la temporada que t'ha anat bé i que t'ha funcionat i que moltes famílies han estat visquent, i, ojo, a canvi de feina, no res gratis, però també de tot el que tu has generat, això no els hi serveix per dir, vaig a tornar a començar, ho puc tornar a fer i puc tornar. Sí, quan s'ha curat la ferida, quan ha passat aquesta etapa de dol, i la persona ha sigut capaç de sostenir-se en el seu dolor per començar al principi i després adonar-se'n que això, treure-li el rendiment i els valors a tot allò que hi ha posat d'ell durant tots aquells anys i dir, sí, he sigut una persona capaç, aquí he creat llocs de treball, ara ja no hi són, però si he estat capaç de fer-ho una vegada, puc estar capaç de fer-ho una altra vegada i jo he vist gent que s'han tornat a aixecar i han creat noves empreses més grans i millors i han après dels seus errors. Exacte, correcte. Per això jo la idea, quan em venen al despatx i em diuen és que jo em sento fracassat. Jo la idea de fracàs em costa molt compartir-la. La puc entendre, puc entendre aquesta sensació de dolor. Bueno, és un terme que també hem estat utilitzant en la conversa que hem tingut ara, el fracassar i tal, etc. Sí, però sempre jo ho entenc com una sensació que un porta dintre. Sí. Però jo la ressignifico i entenc que això és una falsa creença. És una creença, però que no li serveix per tirar endavant. I aleshores s'ha de ressignificar. Sí? Ressignificar què vol dir? Ressignificar vol dir donar-li la volta. Parlant clar i català és donar-li la volta. I fer-la positiva. És d'aquests fracassos que tu dius, què n'has tret de positiu? Què has après amb tot això? Què no tornaràs a fer mai més? Què no repetiràs mai més? I què sí que t'ha servit en aquest procés i et sembla que pot ser el trampolí perquè quan creïs una empresa nova pots apalancar-te'n aquí, amb això que has après, per llançar-te fins i tot més amunt. Bé, doncs, Bea, m'ha agradat molt aquesta conversa i m'agradaria... Perdó. M'ha agradat molt aquesta conversa. Moltes gràcies, a mi també. I m'agradaria que la part que es quedessin els que ens escolten, els que ens veuen, els lectors, perquè jo he tingut algun missatge que diu, a vegades quan parlo dels autònoms, quan parlo de les dificultats, em diuen, jolín, dices que es un desánimo, desanimas a todo el mundo, no tal. Digo, no és veritat, jo no intento desanimar, intento exposar quines són les dificultats perquè es puguin superar, no? I que siguem conscients de tot el que ens enfrontem quan volem fer alguna cosa que per mi és excepcional. Tu has de dir, és excepcional ser empresari. Sí, ho és. És excepcional tenir totes les capacitats que són i poder organitzar tot un món d'empresa, de creació, de creativitat, de lideratge. És excepcional, no ho pot fer tothom i necessitem aquestes persones. Les necessitem que siguin creadors, necessitem que la societat funcioni, necessitem que comerci. Sense els empresaris no és possible, i més en una societat com la nostra, que el 80% són petits empresaris. No són grans empreses. Les grans empreses, les que sempre ajuda l'administració, les que sempre té les més grans subvencions, les més grans ajudes, sí, poden ser molt influents en un punt determinat, però són una gota. Sí, efectivament. Són una gota. O sigui, el que hem de defendre i el que jo intento, i m'agradaria que amb tu i amb aquesta sèrie que farem puguem transmetre la il·lusió d'arribar a ser empresari. Ojo, amb tots els pros que s'han de conèixer, perquè no és una cosa que es pugui fer a la lleugera. I m'agradaria que es quedessin amb aquest missatge. És igual, s'aprèn dels fracassos. S'aprèn dels fracassos i després, ho ha dit la Bea, els seus clients tornen a crear, tornen a generar. Això és el més important. I és com diu també Miguel Cornejo, no sé si és un gurú, y Miguel Cornejo diu, hay dos tipos de personas, ya ho he repetit en algun altre dels vídeos, les persones d'èxito i les que nunca han fracassado. I amb això és amb el que vull que us quedeu tots vosaltres.
Si t'ha agradat aquest vídeo, subscriu-te, dóna-li la campaneta per rebre les notificacions dels nous vídeos, posa els teus comentaris, pots comentar el que vulguis, nosaltres, entre la Bea i jo, intentarem respondre't el més aviat possible i donar-te els nostres consells i també de totes les altres persones que vulguin participar. I recorda, això és una nova sèrie sobre empresaris, no des del punt de vista legal, sinó des del punt de vista necessari per ser creador.